La cimera entre partits i entitats sobiranistes per parlar dels detalls d'una possible llista civil haurà d'esperar. Fa poca estona hem sabut que, de moment, no hi haurà reunió demà, tal com s'ha filtrat aquest migdia, tot i que sense confirmació oficial per part de la Generalitat. La CUP ha fet aquest mateix vespre un comunicat on diu que no vol entrar en una nova dinàmica de cimeres espectacle i, per tant, tot que continua aparentment igual. I tots els implicats eviten al màxim haver de parlar-ne en públic. Un escenari a menys de 3 mesos per les eleccions del 27S que aquesta nit analitzem al .cat i ho fem amb Vicent Sánchez, periodista i vicepresident d'Òmnium Cultural. Intentarem que ens expliqui alguna cosa de com estan les negociacions, això quan arribi, perquè va amb retard. També ens acompanya, i ja està al plató, Josep Maria Reniu, cap d'Estudis de Ciències Polítiques a la Universitat de Barcelona, especialitzat en governs de coalició i processos electorals i, a més, membre del Consell Assessor per la Transició Nacional. La periodista del periòdico, Neus Tomàs, el director d'Economia Digital, Manel Manchón. També tenim el periodista Tian Riba i l'advocada Esperança García. A més, també li preguntarem pel tema de les llistes del 27S a Ramon Espadaler, secretari general d'Unió Democràtica i fins fa 3 setmanes conseller del govern d'Artur Mas. Com afronta Unió aquest 27S després de la ruptura amb Convergència i com encaixen la desfeta del partit al territori i que els independentistes d'Unió se scindeixin per formar un nou partit que presentaran ja oficialment, i ho han dit també fa molt poca estona, aquest mateix diumenge. La primera reacció de Ramon Espadaler, aquesta nit la sentirem, l'escoltarem aquí, al .cat. Tot això amb 2 hashtags. El primer, llistes 27S TV3, el segon, Espadaler TV3. Hashtags amb els que esperem tots els vostres tuits. Comencem. Bé, doncs el que s'havia anunciat aquest migdia per part d'Esquerra Republicana, que hi havia una convocatòria de cimera entre partits i entitats sobiranistes demà divendres a la tarda, de moment queda, almenys això és el que han dit públicament, en un no res. Tot això a partir d'una cimera que certament no havia estat confirmada per part del Palau de la Generalitat i que, a més, compta amb un comunicat de fa molt poca estona per part de la CUP que diu que marca el 18 de juliol com a data límit per explorar la hipòtesi de la llista civil, perquè la CUP diu que manté l'aposta per una llista independentista i anticapitalista davant del 27S, però en aquest comunicat, a més, afegeixen que no entrarem en una nova dinàmica de cimeres espectacle. Tot això en ple debat revifat d'una llista unitària, d'una llista civil, justament també a partir d'una proposta de la CUP, tot això mesos després d'haver-se donat ja per enterrada aquesta proposta. A partir de les últimes paraules del president Mas, ahir, a 8TV, retrocedim fins a situar-nos on començava de nou tot això. Fa tot just 20 dies, era el 20 de juny. Crec que és una idea original, és una idea que refà la unitat, és una idea a considerar, però és una idea a perfeccionar. Jo qualsevol cosa no la faré, ho he dit moltes vegades. És a dir, un escenari que jo no vegi que és un escenari suficientment serè per entendre'ns, com perquè puguem fer les coses com les hem de fer, que és l'única possibilitat que tenim de sortir-nos en un tema d'aquesta envergadura, o ho fem impecable o ens ho autocarreguem, no? Dubtes del president sobre la proposta d'una llista sense polítics pel 27S. No la rebutja, però manifesta les seves inquietuds sobre les característiques i les garanties jurídiques de la iniciativa. De fet, ell mateix ja havia fet una proposta en què treia protagonisme als polítics el passat 20 de juny. Aquell dia, a Molins de Rei, pocs dies després que es confirmés el divorci amb Unió, Artur Mas va passar la pilota a les entitats sobiranistes perquè lideressin l'elaboració d'una llista unitària. Jo també els dic, no penseu en la llista del president. Penseu, si cal, en una llista amb el president, que no és el mateix. L'1 de juliol, Oriol Junqueras anuncia per sorpresa que està disposat a fer un pas al costat i s'apunta també a una única llista amb personalitats de la societat civil, però sense polítics. El futur polític de cadascun de nosaltres és irrellevant, almenys en comparació en el futur col·lectiu, polític, econòmic, social, cultural, de tots nosaltres. El 4 de juliol, després d'una consulta als socis, l'ANC decideix assumir la petició del president per liderar la llista,
coincidint així amb Òmnium Cultural i l'Associació de Municipis per la Independència. El 7 de juliol, la CUP també anuncia el suport a la llista civil, però afegeix una condició especialment rellevant. S'hauran de convocar immediatament eleccions constituents en què cada formació ja es presentaria en solitari. El 27 de setembre es pot convocar en clau de ruptura democràtica, sense partits, cedint el protagonisme a la gent, per comptar netament el suport del sí i convocar automàtica i seguidament eleccions constituents. I ahir, 8 de juliol, el secretariat de l'ANC concreta que impulsarà una llista transversal i proposa un altre element, que la llista no tingui polítics en actiu. Ara tot està pendent de les múltiples converses no públiques entre entitats i partits sobiranistes. Bé, doncs unes negociacions de les quals en sabem molt poc, perquè públicament les parts implicades no volen parlar. De fet, els hem convidat en aquest programa i han declinat la invitació com arreu, perquè ara mateix la situació és delicada. De fet, això ho demostra. Bona nit, Ian Riba, bona nit, Esperança Garcia, Neus Tomàs, també Manel Manchón, Josep Maria Reniu, Ramon Espadaler, bona nit. Ens falta Vicent Sánchez, que està arribant i que, a més, com a vicepresident d'Òmnium, intentarem que ens expliqui alguna cosa també d'aquests detalls. Deia que en les últimes 24 hores, Déu-n'hi-do, i la primera pregunta que us faig a tots és la radiografia, havent vist aquestes últimes, posem-hi 24 hores, però venint d'on acabem d'explicar, quina és la radiografia que feu? Ramon Espadaler. Desconcert. Desconcert. Mira, dimarts que ve farà exactament 6 mesos que el president de la Generalitat va anunciar que el 27 de setembre faríem eleccions, i avui falten 80 dies per a aquestes eleccions. És inaudit, jo crec que al nostre entorn europeu, que a 80 dies de les eleccions el principal partit del govern de Catalunya, el principal partit de l'oposició i un partit, en aquest cas, doncs, a l'extrem, que demana la independència i l'anticapitalisme, em sembla que ho deien en el comunicat de la CUP, estiguin encara doncs, amb aquesta mena de brega interna de dir, i fixi's que en poc temps hem passat de la llista del president a la llista amb el president, a la llista sense els polítics, a la llista sense el president, amb una cimera, ara no sona cimera. Jo crec, honestament, doncs, que això genera únicament desconcert i fins i tot gosaria dir que la ciutadania es mereix claretat, es mereix fins i tot, m'atreviria a dir, respecte, perquè fa molt de temps que sabem que el 27 de setembre, en teoria, hi ha unes eleccions, i per aquestes eleccions doncs, jo crec que la gent té dret a saber de quina manera s'hi presentaran les diferents forces polítiques. Per tant, jo m'ho miro amb un punt de distància, amb molta perplexitat. Em diu distància perquè no s'hi presentarà aquestes eleccions? O justament per la ruptura amb Convergència? Nosaltres sí que ens hi presentarem com allò que som, com Unió Democràtica de Catalunya, sense amagar les sigles. Després entrarem en aquesta qüestió, senyor Espadaler. Però la perplexitat, jo aquesta setmana hem tingut l'ocasió d'estar a Estrasburg amb diferents representants de la nostra família política, social, cristiana. Ningú ha entès allò que està passant a Catalunya, de les llistes amb polítics, sense polítics. Si malmetem la política d'aquesta manera, si som nosaltres els primers que criminalitzem l'ofici, que és temporal per definició, de la política en democràcia, jo crec que malbaratem també les institucions i els recursos humans i els capitals que tenim. Ian Riba. A veure, l'escenari no és el més desitjable. Ara, desconcert relatiu, perquè jo crec que cada vegada que en aquest país hi ha una operació política d'una certa importància, acaben pactant qualsevol cosa que es fa a l'últim segon. Recordo un company del senyor Espadaler, Josep Maria Pelegrí, que en el ple de l'aprovació de l'Estatut va anar parlant, perquè mentrestant encara estaven negociant. I si des de l'Estatut anem buscant cada vegada que hi ha hagut alguna cosa similar, sempre hi ha hagut pactes a l'últim segon. Per tant, diguem-ne, jo crec que tot això forma part de l'escenificació, dels nervis, del joc de la gallina famós de la teoria de jocs. I per tant, jo tampoc crec que ens haguem d'esquinsar les vestidures més del compte. Hi haurà un moment en què s'arribarà a un acord, s'explicarà, hi haurà gent que li semblarà bé, hi haurà gent que no li semblarà bé. Entenc, diguem-ne, entenc això, entenc la paraula desconcert, jo crec que fins i tot la ciutadania té un desconcert. Ara, si fem l'anàlisi de sempre que ha passat una cosa d'aquestes, jo crec que és una cosa molt habitual. Deixeu que li pregunti al Vicent Sánchez i a més li digui bona nit. Bona nit, què tal? Bé, arribes corrents, Vicent? Arribe amb un taxi perjudicat per les circumstàncies. Bona nit, senyor Espadaler. Bona nit a tots els altres, també. Vicent, deixeu-me preguntar, sisplau, a Vicent Sánchez, perquè tu ets vicepresident d'Òmnium. I jo dic, intentarem que ens expliqui alguna cosa com a persona que té una responsabilitat amb una entitat, per bé que sé que... Ja ho sé, aquest gest ja me'l temia. No explicarem res. No és explicar res, però quan jo vaig com a vicepresident d'Òmnium, el problema de combinar això de ser periodista
o analista i tindre un càrrec en una entitat, és que si et criden com a càrrec de l'entitat, vas com a l'entitat i aleshores tens un discurs que ha de ser equilibrat, institucional. I si et criden com a analista, el discurs és més arriscat. Si vostè em pregunta com a vicepresident d'Òmnium, jo el que li diré no pot fer cap susceptibilitat de la gent que estem dins d'Òmnium. Si em pregunta com a Vicent Sanchis, segur que tots acabarem protestant. Deixa'm fer per això una acotació, abans de preguntar-te com a Vicent Sanchis. D'acord. És tan delicada la situació de les negociacions per veure si van polítics en actiu, què és polítics en actiu o què no és, que per això cap de les parts implicades parla ni vol parlar per cap mitjà? No, home, però primera, si ha costat moltíssim refer la unitat dels partits polítics, que se va trencar, si no m'equivoque, sobretot arran de la consulta del 9 de novembre, fins i tot quan es va fer aquella reunió al Palau de Pedralbes, allò ja va començar a anar malament, i després ha costat moltíssim refer aquesta unitat fins al punt que la CUP, per exemple, no va subscriure allò que diem el full de ruta, que va ser un acord entre Convergència i Esquerra, Unió també se'n va desentendre. Si això ha costat moltíssim d'arribar aquí, ara, si comencem amb jocs de declaracions excessives, filtracions, etc., doncs això que és fràgil es podria trencar. Per tant, qualsevol, per dir-ho així, qualsevol prevenció és correcta. Jo no crec que ara com això s'ha fet públic i està clar que ningú ho trencarà. Li puc dir una cosa, jo no sé com acabarà això, si com volen uns o com volen els altres, o potser acabarà d'una altra manera. Podria acabar, de totes maneres crec que acabarà bé. És a dir, no s'aixecarà ningú de la cadira, qualsevol decisió es prendrà conjuntament, crec, i qualsevol solució que es trobe, serà explicada amb, si m'ho permet l'expressió, que és una mica això, de bon rotllo. És a dir, no crec que ningú ara mateix que estigui en aquesta història tinga prou inconsciència per assumir el risc de trencar-la i sol. I, per tant, jo crec que al final s'arriba a l'acord que s'arriba, si és una candidatura unitària amb elements civils, amb elements polítics, etc., o si és al final 3 llistes amb un paraigua, el que siga, s'arriba a l'acord que s'arriba, el final serà positiu. Us demano intervencions una mica més curtes. El que jo havia demanat, radiografia a partir del que ha passat en les últimes 24 hores. Sí, una qüestió jo crec que molt important. Quan dèieu un qualificatiu o una primera impressió, jo crec que és bastant delirant, perquè és una situació en la que estem assistint, que és una mena de caos dintre del sector sobiranista. Jo crec que d'alguna forma, a partir d'un fet concret, que són les eleccions municipals, que marquen uns resultats, sobretot a la ciutat de Barcelona, amb una victòria inesperada absolutament per part de Convergència i Unió. En aquell moment la federació encara es mantenia unida, i a partir d'aquí i de la possible configuració d'un front d'esquerres, el front sobiranista intenta reaccionar. Ara, jo crec que introdueixo una cosa que després en podem parlar. A mi em sembla que el president Mas intenta carregar-se de raons perquè en algun moment ell digui en aquestes condicions jo no puc convocar les eleccions el 27 de setembre, tot i el compromís i que les va convocar fa 9 mesos. Em sembla que tot el que estem visquent en aquestes setmanes apunta cap aquí, apunta cap a una situació insostenible on si realment no tenen una garantia de guanyar, de tenir primer una majoria de govern i després una majoria absoluta, si no tenen cap d'aquestes dues garanties, no tindria massa sentit que convoquessin eleccions. I penso que això ho està valorant el president Mas. Però jo crec, tornant a la pregunta inicial, vaja, jo no subscriuria ni la perplexitat ni la situació de l'Iran. Jo crec que estem en un entorn, i el Tian ho apuntava en certa manera, excepcional, com ha estat abans del 9 de novembre, com ha estat tots aquests moments en els quals, davant d'una situació que no havia succeït mai fins ara, s'han hagut de donar respostes també excepcionals. I, per tant, aquí, i el Vicent ho apuntava, el gran valor que potser s'ha pres de les situacions anteriors és la discreció, és intentar reconduir les negociacions per bé que, òbviament, tots estem esperant que hi hagi un desenllaç, que hi hagi una concreció. Però jo no parlaria tant ni de situació de l'Iran, ni de situació, ni de percepció de perplexitat, sinó, en tot cas, aquesta excepcionalitat que demanda respostes, i respostes, home, potser el temps ja està corrent bastant i potser immediates, però això hem de fer una mica hem de donar la confiança en aquests negociadors perquè fins ara s'han anat arribant els acords que tocava. Jo crec que la clau està aquí, és a dir, si analitzem tot el que està passant en paràmetres de la política clàssica, ens equivocarem. Ens equivocarem nosaltres, s'equivocaran els partits i s'equivocaran les entitats. Per això, com que una mica s'ha d'anar actuant sobre la marxa, doncs segurament es cometen errors, i n'han comès tots
tots els partits, les entitats també estan patint el seu propi desgast intern perquè tampoc representen a gent molt diferent i de tendències polítiques diferents, i després perquè estem parlant de posar en una mateixa taula a un partit com la CUP, que com deia el senyor Espadaler es defineix com anticapitalista, a un partit com Convergència, que deixem-lo en el centre-dreta, sinó més enllà. Per tant, hem de treure'ns la imatge, la manera d'actuar que hi havia fins ara. És diferent, és un procés diferent. Dos, barrejar societat civil i polítics és complex perquè els polítics tenen una ideologia i, per tant, això facilita que puguin tenir més vots, però també en poden perdre. I tercer, jo crec que la fórmula inicial que hi havia d'un punt en comú que fos el que definís un sí o un no, és a dir, que fossin unes plebiscitàries de veritat, si volem que ho siguin, era la fórmula menys complicada. A partir de la conferència del president Mas a Molins de Rei és quan s'embolica tot. Esperança. Sí, Esperança, que encara no ha parlat i entrem de seguida en debat, sí. A veure, jo crec que la situació és esperpèntica. A dia d'avui, la fotografia del que ha passat aquesta tarda és esperpèntica i anòmala. Ho és ja pràcticament des dels inicis, perquè el fet de convocar unes eleccions amb 9 mesos d'anticipació, verbalment però no formalment, i que quedin tan pocs un mes i mig pràcticament perquè es doni el 27S, jo crec que és estrany dintre del nostre entorn democràtic. Dit això, jo crec precisament que això que veiem avui és exactament el que ha sigut sempre l'element negatiu de la vella política, i és la lluita per liderar l'independentisme. Tenim aquesta situació des de pràcticament el mes d'octubre. Us en recordeu de la primera conferència de l'Artur Mas i la segona d'en Junqueras 2 dies després? És exactament igual. La mateixa idea treta del congelador, fem una llista única, fem una llista de país, on els partits no tinguin tant pes, i ara l'únic que trobem de diferent és que la CUP diu que aquesta ha de ser no només civil, sinó també anticapitalista. Sí, però han anat avançant. És a dir, ara, perdona, han anat avançant, malgrat tot. Bueno, l'anticapitalisme sí. Em deixa treure el barret? El barret de què? De Sánchez o No, el barret de vicepresident, no, ni vull parlar jo. El Sánchez no se'l porta mai. Sí, perquè entre altres coses és necessari per tapar-me l'alopècia. A veure, que és una situació extraordinària, sí, que és anòmala també, que molts la caricaturitzen i volen convertir-ho en un esperpent, segur. Per què? Perquè estan en contra. Ja està, és tan fàcil com això. Que desconcerta, com deia Ramon Espadaler? Pot desconcertar a molta gent, també desconcerta el que està passant a Catalunya des de fa 3 anys, perquè evidentment no estem vivint una situació ordinària, vivim una situació extraordinària. Ara, de qualificar-la a partir d'ahir de sainet, doncs sainets n'estem vivint molts. A Grècia, a Europa, als Estats Units i també a Madrid. De sainets, el context internacional en dona de tots els gustos. Parlar, a més, de que aquí hi ha una lluita per l'hegemonia, i aquí hi ha tot arreu. O és que el senyor Tsipras, que viu un moment complicat, el que fa és reforçar el seu liderat? O és que a Madrid el PP no considera que ell defensa, i diu contínuament, sense parar de dir-ho, que defensa la unitat d'Espanya i que és l'única garantia per aconseguir-la? Aquí, si parlem d'hegemonies polítiques, no hi ha ningú que renuncia a la seva. Des del seu partit, sense amagar les seves segles, sense dir que els polítics, allò de la tasca pública i el servei públic de fer política és una cosa que s'ha d'amagar i s'ha de buscar només a gent del món de l'activisme. Això ho diu vostè. Jo crec que el servei públic està claríssim i com el valor en la mili se li reconeix i se li suposa a tothom. Hi ha un fet determinant que deia la Neus, diu, anem a la intervenció del president Mas de Molins de Rei. Per què reobre en aquell moment aquesta idea de que siguin les entitats qui elaborin una candidatura? Per mi, i entrant en la dinàmica que dieu de que no estem en una situació ordinària, que jo la puc compartir, aquesta idea, però per què ell reobre una cosa que ja estava pràcticament tancada? Busquem els motius. Perquè no n'estava convençut. Primer, un president, un dirigent polític, el que sigui el senyor Junqueras, el senyor Mas, el que no poden és defugir la seva responsabilitat. No pots dir a les entitats que elaborin una candidatura, però això què és? Un moment. Tu el que fas és intentar tenir una candidatura buscant els elements que vulguis de la societat civil i intentar buscar després que sigui unitària, però dir a les entitats que les van posar en un problema enorme, i vostè ho sap, tant a Òmnium com l'ANC,
que es van emprenyar bastant. Com que em mira a mi i vostè no vol que parli jo, saltem i després ja li contestaré. Sí, perquè tinc paraules Maria, de una cosa que és important, deia, d'acord, el moment té elements d'excepcionalitat, no és menys cert que si tanquéssim els ulls i anéssim 3 anys enrere i ens diguessin que estaríem visquent això, amb un president de la Generalitat que diu estic disposat a encapçalar una llista amb tothom, després incorporar-me a la llista sense encapçalar-la, després a prescindir d'anar a la llista jo i tots els polítics, ens costaria d'entendre. Hem fet un procés potser lent, però en qualsevol cas, si ara fem l'exercici de situar-nos just 2 anys enrere i en aquest moment, jo crec que l'excepcionalitat ho ha trencat tot amb aquestes propostes. Però no us deia una cosa que em sembla important. Escolta, la barreja aquesta, que jo crec que és lloable entre polítics i representants de la societat civil, que té elements positius, diu, home, quan entren els polítics hi ha elements ideològics, jo podria dir programàtics. Home, una de les grans preguntes que jo em faig i que crec honestament que es fa molta gent, diu, escolti, molt bé, aquestes eleccions que incorporin coses tan distintes i distants com el business friendly fins a la proposta de la CUP, que és anticapitalista, escolti, per fer què? I per fer-ho com? I per com es gestiona? Perquè el país s'ha de gestionar. L'endemà del 27 ve el 28 i hem de decidir si concertem o no les escoles, hem de decidir què fem amb el model sanitari, hem de decidir moltes de coses en relació a infraestructures a models absolutament insolubles. I jo crec que la gent té el dret també a saber... Per fer què? És per fer una consulta que no es va poder fer vinculant políticament el dia 9 de novembre, consulta a la qual Unió Democràtica va donar suport. És a dir, per fer el què? Unió Democràtica, al començament d'aquest curs polític, estava d'acord en el què. Però vostè creu que el país... Per tant, si ara es busca una nova fórmula per fer aquest què, una fórmula que quan el president de la Generalitat ja diu... Fixi's que en qüestió de 2 setmanes hem passat de dir... Però resoldrem en 18 mesos, farem una Constitució en 18 mesos i votarem... Es fa un procés participatiu. Però això té una segona volta, que són unes eleccions plebiscitàries. Unió Democràtica estava a favor, estava d'acord amb això. Per tant, ara l'única cosa... No ens hem mogut d'aquí, en realitat. És a dir, es va fer el 9 de novembre i anem a unes eleccions plebiscitàries. L'última proposta de la CUP és que fem aquestes votacions i acte seguit en tornem a fer unes altres. És el mateix president que dubta de la legalitat d'aquesta votació i diu no serà frau de llei, s'ho pregunta en veu alta. Curiosa reflexió també del president. Quan Unió encara hi era i els que queden ens han explicat que aquestes no eren unes eleccions convencionals, que eren una altra cosa, que era, perquè la gent ho entengui, una cosa binària, sí o no. Independència sí o independència no. Amb un punt en comú programàtic o fent barreges d'aquestes estranyes que han sortit aquests últims dies. Per tant, si no és així, si són unes eleccions convencionals, doncs llavors ens ho han d'explicar una altra vegada, perquè fins ara ningú ens ho havia venut així. No toquen ara les eleccions. Anem a Josep Maria Reniu. Professor, vostè que d'això de, diguéssim, política teòrica en sap, planteja problemes legals, segons vostè, la proposta que fa la CUP? Vejam, inicialment, el que podríem dir aquesta llista civil, anem a dividir una miqueta la proposta de la CUP, perquè hi ha un element que cal tenir clar. Quan estem parlant d'aquesta llista civil, mal anomenada civil, perquè a fi de comptes tots fem política d'una manera o altra, i després es matitza, si en un cas, en política en actiu. Però vaja, aquesta llista civil, per entendre'ns, no planteja cap tipus de problema. Cap ni un. I aquesta llista pot defensar el que vulgui, sempre que estigui dins els marges del respecte, etc., el respecte als drets humans, als drets fonamentals, etc. Fixem-nos, hi ha formacions, per exemple, el cas d'Esquerra Republicana, que ha estat defensant la independència. Hi ha formacions, prop de Vic, a Manlleu, es va fundar un partit, el PACMA, contra el maltractament animal, i ha estat defensant posicions. Per tant, la llista no genera cap problema i no hi pot haver-hi un frau de llei en la voluntat d'aquesta llista de sotmetre un determinat programa. Segona qüestió, quan la CUP planteja que posteriorment es dissolgui automàticament per convocar unes eleccions constituents, aquí entrem en qüestions de matisos i importants. Primer, entenc que es pressuposa que no ens saltarem el reglament del Parlament ni l'Estatut. I el 67.3, si no em falla la memòria, marca molt clarament que hi ha d'haver-hi un procés d'investidura, que si és fallit en 2 mesos es dissol automàticament. Sí, però directament, i sobre una de les respostes que hi dona el president Mas a l'entrevista de 8TV, pot ser frau de llei presentar-se en unes eleccions dient que no s'investirà a ningú com a president? Sí, jo poso un exemple que parlàvem abans amb el Tian, abans d'entrar. Hi ha formacions, per exemple, n'hi ha una, que és Escons en Blanc, que molt legítimament
planteja que si obté representació no ocuparà els escons en la cambra que obtingui aquesta representació. Imaginem que aquesta formació, perquè podria ser, obtingués, en el cas del Parlament de Catalunya, 75 escons. Estaríem parlant d'aquesta candidatura com a frau de llei? Crec que ningú podria plantejar algun tipus de queixa jurídica en aquest sentit. El president Mas presenta més un dubte raonable, és a dir, escolta, si es convoquen eleccions i només per no nomenar un govern i que després es torni a convocar eleccions al cap de 2 mesos perquè no s'ha constituït, no ha pogut ser un govern i, per tant, tot això segueix el reglament de la cambra, segueix l'Estatut, però presenta algun dubte raonable. Ara, el que no pot ser és gent que ha anat amb la CUP des del primer dia en tota mena d'iniciatives i que van fer la consulta juntament amb la gent de la CUP, ara s'estranya que la CUP tinga plantejaments diferents, radicals fins i tot. Escolta, després vindran els altres partits polítics que encara estan en aquesta història, començant pel mateix president de Convergència i continuant per Esquerra, que valoraran o no aquestes propostes, perquè estem dient una, com si el president Mas se sorprenguera i diguera, o com si a més ja haguera dit que sí. Ni una cosa ni l'altra, tot això s'està parlant. Si hem arribat o no hem arribat, és perquè la persona que ara té la majoria al Parlament de Catalunya i és el president de la Generalitat no està segur que anant en 3 llistes el caràcter plebiscitari de les eleccions pugui concretar-se i aplicar-se. Aquesta és la clau. Si hem arribat a això, i si hem arribat o no hem arribat després, i per això de vegades sembla que tot plegat és una mica rocambolès, és perquè ell parla d'una llista de fer-la amb el president, no del president, i quan a l'Assemblea Òmnium entomen aquesta proposta, el que fa l'Assemblea Òmnium és dir, d'acord, sense el president, perquè a més Esquerra i la CUP diuen que sense el president volen anar. Tot això ens porta a la situació actual, que és una mica rara. Jo crec que al final se superarà. És tan anormal que és normal que el dubte l'Artur Mas se'l plantegi, perquè quin és l'objectiu de convocar unes eleccions? Aquí està. Escollir, o que la ciutadania escolleixi el govern de la Generalitat. Qui serà qui governi, amb quines polítiques i per fer què? I amb quina intenció? I si això es fa, deixeu-me acabar, si això es fa amb un president que convoca però desapareix, que es presenten unes llistes que suposadament són auspiciades per 3 partits però sense cap membre d'aquests partits, sembla que la convocatòria seria una mica en frau. Una cosa és que no hi hagi una jurisprudència que decideixi o que posi negre sobre blanc que és un frau de llei, però, home, dubtes n'hi ha, i això és normal que es plantegi. Després, tampoc crec que hi hagi massa... Jo crec que és veritat que hi ha una part de la societat civil, que jo no diria societat civil, són llistes formades per persones que són independentistes. No és societat civil perquè la societat civil és més àmplia que no només els que són independentistes. No deixa de ser societat civil? Sí, home, sí. Doncs ja està. Una part de la societat civil. És una part de la societat. Per això dic... Però ningú pot aspirar a representar la societat civil. L'única jo crec que és bo... Jo crec que hi ha una reflexió de l'Al Gore que vindria molt a tomb amb tot aquest debat que tenim. Diu, escolta, en democràcia els polítics són un recurs renovable i tant se val si són polítics professionals com si són polítics no professionals que venen de la societat civil. Això ja està resolt amb el sistema democràtic. Em deixa, insisteixo, perplex, dir, escolta, és que hem d'apartar tots els polítics per fer les coses bé. Això és menystenir el que és la política i menystenir les institucions, unes institucions que estan obertes a la possibilitat de que hi participin qualsevol ciutadà, tingui o no tingui un carnet a la butxaca. Però arribar a reflexionar públicament de què és millor que els partits s'apartin d'això... Senyor Espadaler, però m'admetrà que això no estem acostumats. Que està absolutament... Estem acostumats a veure persones amb carnet en els parlaments. Sí, independents, però tots els partits incorporaran independents. El senyor Joan Junqueras va encapçalar la llista d'Esquerra en qualitat d'independent. Tothom posarà independents a les llistes. El president Mas va fer una cosa que va sorprendre molta gent, que va ser plantejar una pregunta per la consulta del 9 de novembre complicada. Vostès van fer una pregunta per la consulta del seu partit que més complicada no podria ser perquè omplia un foli. Aquí coses rares les fa tothom. I gràcies a Déu perquè resulta de l'Assemblea Nacional. D'acord, però resulta que estem en una situació que alguns consideren que és estrambòtica perquè no els agrada i uns altres consideren que és complexa. Dit això, si el president vol un pacte, senyor Espadaler, amb la CUP i Esquerra, un pacte, vol arribar a un acord i vostès estigueren també encara en Convergència, és normal que sentiren opinions que d'entrada dirien, ostres, és que això que diu vostè per ara, que sigui una llista sense partits, ho diuen uns partits que diuen no volem que vagi el president Mas.
no volen que vagi a Convergència. Això contamina la llista per al votant d'Esquerra. I nosaltres ens sacrifiquem també i no hi anem. A vostè això li pot semblar molt rar. Potser no tindrà massa viabilitat. Crec honestament que li sembla rar a molta gent d'aquest país. És possible. Però crec que no soc l'únic que percep això com una cosa una mica rara. Però resulta que encara no s'ha acceptat això. I ho estan discutint. Faig una pregunta. Si vostè estiguera, també ho estaria discutint. Plantejo a tots una pregunta. Es pot fer una llista amb polítics en actiu o sense, diguem en polítics, perquè encara no sabem exactament els detalls de tota aquesta negociació, sense caure en lluites partidistes? És el que s'està intentant. És el que s'està intentant. Sí, però la meva pregunta és, es pot fer? S'està intentant. Al final, aquí hi ha una cosa... A veure, els senyors d'Unió no hi són perquè no són independentistes, no perquè no els agrada tot aquest teatre o tota aquesta història, perquè durant 3 anys l'han aguantat perfectament. La qualificació de teatre l'ha posat ell. Evidentment. La vida, ho deia Calderón de la Barca... I després matisaré algunes coses. Estic veient que he fet malament de posar-los junts aquesta nit a plató. Jo no catalogaria no ho he fet. Podria dir que la vida és un sueño i los sueños sueños. No he catalogat de teatre tot allò que estic veient perquè em mereix respecte. Dit això, a mi també la vida, i no diria que és un sueño, Calderón de la Barca deia que la vida és un sueño. Tota aquesta escenificació... No s'entén res. 10 segons, Vicent. Tota aquesta escenificació, que en definitiva és el que és, perquè això també és política, s'està produint perquè hi ha 3 partits que s'estan acostant, estan intentant acostar-se, i per tant, dir i desqualificar-ho d'entrada és senzillament dir a mi no m'interessa aquesta història, d'acord? Als altres 3 sí. Tian i Neus i vinc cap aquí, sisplau, Tian i Neus i vinc cap aquí. Si es pot fer una llista unitària sense lluites partidistes... Jo he dit amb polítics. Amb polítics? Una llista unitària amb polítics sense lluites partidistes. És tan complicat que el president de la Generalitat el 25 de novembre ja va proposar això. Té raó el Manel i té raó l'Esperança en el sentit que si el president de la Generalitat veu que ell convoca unes eleccions de caràcter plebiscitari per fer el referèndum que no s'ha pogut fer i veu que això no és possible, doncs aleshores és molt possible que es plantegi per fer-les d'aquesta manera no les fem. Aleshores, què intenta el president de la Generalitat? Com deia el Vicent, el que intenta és refer aquesta unitat que ell ja va proposar el 25 de novembre. I ens trobem amb una altra tessitura, que és la que hi ha en aquests moments. Que això es fa molt tard. Potser sí, com ha dit el Manel, han passat les eleccions municipals i han passat coses. No, el càlcul partidista és intrínsec a la manera de funcionar de qualsevol partit. Això ja d'entrada. Ara, també dit això, han demostrat en episodis anteriors, durant aquests 3 anys, que poden acabar-se posant d'acord. És a dir, a la cimera de Pedralbes, abans quan citàvem, la CUP i Convergència, doncs a la cimera de Pedralbes, al final, en una sala es queden... Però no estàvem a 3 mesos d'unes eleccions. Sí, però en aquella cimera... No, la sensació és que tot s'embolica quan l'hora de la veritat. En aquella cimera que sonava que es trencava tot, van acabar sols en una sala el president Mas i el David Fernández de la CUP perquè tothom va marxar. I després van tornar-hi. Per tant, jo vull creure que seran capaços, aquest cop, d'aparcar també les diferències partidistes. Manel. Però capaços, perquè hi ha un fet que anem a parlar de coses molt, molt, molt concretes. Quan diu el president Mas què desitja, en realitat? Guanyar, com tothom. Guanyar, que la suma, diguéssim, de les forces sobiranistes tinguin majoria absoluta per endegar un procés que hi ha un full de ruta acordat. Però ell també, des del primer dia, va dir jo vull tenir un cert temps per saber què passa també en les eleccions generals, per saber quina dinàmica hi ha al conjunt d'Espanya i per tal d'intentar fer aquell referèndum de veritat que és acordat amb l'Estat com ha passat a Escòcia. Per tant, si estem parlant d'eleccions constituents l'endemà, pràcticament de formar un Parlament de societat civil, que és un conjunt de gent molt respectable, però que no formarà un govern ni el vol formar... Però és que encara no sap si la llista només serà de societat civil. Llavors, arriba a una absurditat bastant gran, amb la qual jo crec que el president Mas no ho pot acceptar. No ho pot acceptar de cap manera que l'endemà hi hagi unes constituents, que hi hagi un procés... Perdoneu, perquè estem saltant la pantalla, no estem fent un plebiscit de sí o no, sinó ja endegant un procés cap a la independència, i no es tractava d'això, jo crec. Per alguns sí, per altres no. Per al president Mas jo crec que encara no. Doncs s'equivoca, per al president Mas es tractava... No, s'equivoca. Per al president Mas es tractava d'això, si no, no hauria subscrit el full de ruta. Dit això, una cosa és dir això i una altra cosa que diga que per aconseguir aquesta unitat, si al final resulta que el resultat no és convincent per a alguna de les parts, i segurament per al president Mas, tal com va respondre ahir a l'entrevista, no és del tot convincent, doncs es buscaran unes altres fórmules. I torno a insistir, si la fórmula al final
continuen sent 3 llistes separades però amb molts més punts en comú que fins ara, això haurà valgut la pena. Haurà valgut la pena per als 3 partits. Aquí està la clau. Però és que aquí és el comentari que anava a fer quan el Tian deia precisament que es perseguia aquesta unitat. Escolteu, davant l'impossibilitat d'anticipar aquesta unitat, hi havia un acord. I un acord que ens dibuixava l'escenari, si voleu, per utilitzar termes futbolístics, del trident. Les tres llistes separades, amb una qüestió que és terriblement important. Amb un preacord de full de ruta, la CUP faltava per incorporar-s'hi, però que dibuixava una unitat d'acció. Que a fi de comptes, deixem-nos d'històries, a fi de comptes el que interessa és que a l'hora de prendre les decisions hi hagi aquesta unitat. Sí, però ha passat una cosa molt substancial des que hi ha el pacte de les 3 llistes per aigua. I ha passat una cosa molt substancial des de la primera manifestació de l'11 de setembre del 2012. L'única cosa substancial que ha passat des d'aleshores, que és que ha aparegut una força que es diu Podem. Exactament. I aquesta força que es diu Podem ha distorsionat tota l'estratègia que podien tenir els partits sobiranistes perquè d'alguna manera, en l'eix de la il·lusió, ha robat una part de votants que podien tenir els sobiranistes. Això és normal que hagi posat nerviós, potser Artur Mas, que hagi posat nerviós Oriol Junqueras, que hagi posat nerviós a la CUP, no ho sé, però és un element distorsionador que no hi era quan es pacten les 3 llistes per aigües. Es comença a intuir, però com diu el Manel, esclata a les eleccions municipals. I això és el que fa que després es replantegi. Però no només el president de la Generalitat, és que Oriol Junqueras també es replanteja si és millor fer les 3 llistes per aigües. I senyores? Jo crec que no. Barcelona, mireu-vos les dates, Barcelona en Comú són 176.000 vots, que pràcticament la transferència es produeix gairebé perfecta entre la davallada del PSC de Collboni i el creixement d'iniciativa dins d'aquest... Però quan es comenta que no és Barcelona en Comú, que és Catalunya en Comú, i es fa alguna enquesta, i la fan diferents mitjans amb diferents interessos, resulta que les enquestes diuen, escolten, això, en el cas de Catalunya, ja no seran els 160.000 de l'Ajuntament de Barcelona. Punt número 2. Això distorsiona, com diu el senyor. Explica'm com es fa una enquesta davant d'una formació que no existeix, d'un candidat que no existeix. D'acord, hi ha la sensació... Senyor Reniu, però Josep Maria, de la mateixa manera es pot fer una enquesta amb una llista d'unitat sobiranista. Senyor Reniu, hi ha la sensació... El meu diari va fer una enquesta d'aquestes, i és la primera que diu que el sí se puede català doncs estaria en disposició fins i tot de disputar la presidència al president Mas. Per què? Perquè molta gent, una, dels que no votaven i dos, dels que estaven dubtosos, a iniciativa pròpia et citen Podemos o et citen una llista de Catalunya en Comú. Per tant, aquells 300, 400.000, la xifra va ballant, de vots que els hi falta al sector independentista per poder guanyar unes eleccions o per poder imposar-se, estan a l'àrea metropolitana i estan on s'està barallant Podemos o Catalunya en Comú per fer-se fort. Per tant, té raó el Tian, és a dir, és clau l'entrada d'aquestes forces en l'escenari, és clau. Per regular el que diu la Neus, si la batalla hagués sigut només entre Mas i Junqueras per veure qui continuava amb el lideratge del procés sobiranista, estaríem encara a la situació de quan pacten les 3 llistes per aigües, perquè llavors és una competició per veure qui lidera això de manera, diguem-ne, entre aquests dos líders. Quan apareix Podem, això ho distorsiona tot. I és el que explica els moviments que hi ha ara. Sí, però que precisament Podemos el que està demostrant són fonamentalment dues coses. La força que agafen determinats populismes i els riscos que tenim per davant, però una altra, que la qüestió ideològica és important, molt important, perquè hi ha molta gent que probablement havia trobat en l'Espanya ens roba, que d'alguna manera des de l'independentisme s'havia anat articulant una sortida i que quan ha aparegut Podemos, diu, escolta, potser hi ha altres elements aquí. I aquest és un factor, certament, distorsionador tot, però que demostra també, a parer meu, que tota la qüestió ideològica no és en absolut menor, perquè tant té una variable important aquí i que és el que acaba fent impossible que siguin solubles les propostes des de la CUP fins a Convergència Democràtica, perquè són objectivament insolubles. És possible, però és possible també que ho intenten, i jo crec que el president Mas el que ha fet, en contra del que diu el senyor Reniu, és que ha jugat una última oportunitat
amb la certesa, amb la convicció de que tal com van les coses potser no aniran bé. Sánchez, deixa parlar l'Esperança. No, Ja és que està, jo precisament és tan fàcil com anava això. per aquí, que el fet de l'aparició de Podem i de la seva força electoral a les municipals no és exclusiva només del propi partit i de com han sapigut que al marge de que l'agenda es marqués per tema d'independència sí o no, a posar el tema dels problemes socials damunt de la taula, sinó del fet mateix de que ja des del 9 de novembre, des de l'any passat, l'independentisme ha anat perdent força fins i tot dintre del propi sector independentista. Per què? Això ho diuen no només les enquestes, sinó també els resultats electorals. I també és veritat que la pròpia aparició de Podem el que dona precisament és això. Sí, precisament l'independentisme, tot el que és la Barcelona urbana i tot el cinturó no ha estat massa fort. O sigui, nosaltres hi ha persones que veuen els resultats electorals amb un altre prisma, però la realitat és la representació que hi ha dintre els municipis. Escolta, i si mires Santa Coloma de Gramenet, si mires Hospitalet, si mires Barcelona, doncs et trobes una realitat que de dir que ets la força majoritària o que el teu discurs és el majoritari a Catalunya i que això té la primera prova no en unes europees, que són també més estranyes perquè hi ha menys participació, sinó en unes municipals, on es canvia la política és a municipals, és a les localitats, i després vas pujant. Vostè ha sumat els vots de Convergència, de la CUP i d'Esquerra en aquestes eleccions municipals? D'aquí, dels convergents que deia que no era una campanya de sí o no independència, sinó local. D'aquests tres partits polítics. No, jo he vist els resultats del que és Barcelona i tot el seu entorn. No, i jo et faig la mateixa pregunta, Vicent. Si no me la contesta no estem parlant de força de tres partits. És que jo estic parlant d'una cosa i tu estàs parlant d'una altra. Jo estic parlant que l'independentisme no té el suport majoritari que hauria de tenir per liderar el que és una Catalunya independent dintre de Barcelona i el seu entorn, que al cap i a la fi és la part més poblada de Catalunya. Vostè ha dit una altra cosa. Vostè ha dit, crec entendre, vostè ha dit l'independentisme ha perdut força en aquestes eleccions municipals. I jo li pregunté, ha dit, no només en les enquestes, sinó també en les últimes eleccions municipals que no són les europees. Textualment, ho podem tornar a sentir. I jo li pregunté, per saber si un partit o una opció o tres han perdut o han guanyat força, deixa de mirar una ciutat o una altra. Ha de sumar tots els vots de Catalunya i mirar si en tenen... Ha de sumar tots els vots de Catalunya i mirar si en tenen menys o més ara que les enteses municipals. Perquè tu em fas la suma dels números de regidors i jo et faig... No, dels números de vots. Té raó vostè amb vots. Home, és que no parem d'enredar. Té raó amb vots, però hem de pensar en el potencial que et falten encara més. I això és el que estan veient que no estan aconseguint el que els hi falta més, com deia la Neus, perquè l'àrea metropolitana, si em permet, és un fracàs rotund de Convergència com no s'havia vist mai, perquè té la presència a l'àrea metropolitana pitjor que als anys 80. S'ha quedat en municipis tan importants com Santa Coloma sense cap representant, o l'Hospitalet o Cornellà. Si no entres aquí, què has de fer? Si no entres a l'àrea metropolitana. Sabeu què passa ara? Que no s'entén res a casa, i crec que ho sabem. Tanquem el tema aquí. Una darrera reflexió sobre això. 10 segons, perquè llavors entrem a parlar d'Unió. Una lectura precisa del 9 de novembre, amb els resultats i amb la participació, i una lectura precisa de les municipals demostra que hi ha, i em dol dir-ho d'aquesta manera, dos països. Hi ha un entorn metropolità, i ho diré amb molta claretat, que veu determinades televisions i una resta del país que en veu unes altres televisions i que escolta unes altres ràdios. I si no som capaços de veure això, jo crec que ens equivoquem amb la diagnosi. Això ja ho sabíem, però això en les municipals es veu d'una manera meridianament clara, com es va veure clarament amb la participació del 9 de novembre. I no saber i no voler integrar això en la gestió i gestionar-ho políticament, la conclusió és que hi ha molta feina per fer per integrar aquestes dues maneres tan diferents de veure el país. Ha governat durant 25... Sí, tenim responsabilitat tots. No l'estic atribuint a ningú. Senyor Espadaler. La part que ens toqui, tota. Senyor Espadaler, vostè ha dit que li preocupa que hi hagi un tripartit sobiranista entre Convergència, Esquerra i la CUP. És contra això que lluitarà Unió Democràtica des d'ara i fins al 27 de setembre? No, Unió Democràtica lluitarà a favor d'allò que creu. I sobretot creu i estima Catalunya. I tenim la nostra manera particular d'estimar-nos el país i que consisteix en intentar donar el màxim d'estabilitat en el govern que hagi de venir, des del pla, en aquest cas, parlamentari, i en qualsevol cas sí que he manifestat la preocupació d'escolta, compte que són coses molt poc solubles el que és Convergència Democràtica de Catalunya, que ve tan
tensionat i tibat per Esquerra i que alhora aquesta ve molt tibada i pressionada per la CUP. I això sí que em preocupa a mi i crec que una part important del país. És legítim fer això? Sí. És legítim fer una llista conjunta entre aquestes tres formacions polítiques? Evidentment, poden fer allò que creguin, però crec que hi ha elements severs de preocupació que jo he explicitat en aquests termes. Però en qualsevol cas nosaltres no lluitarem contra això. Nosaltres lluitarem a favor del país d'una manera d'entendre el procés, perquè nosaltres volem donar continuïtat al procés. Nosaltres no estem en el paquet d'aquells partits que... El procés de què, senyor Espadaler? Doncs el procés que està fent Catalunya... Perquè una de les coses que es pregunten els crítics, els independentistes d'Unió, i en aquest programa ho han fet, els hem pogut escoltar, és a quin procés es refereixen? Aquell que ha portat la Joana Ortega amb una querella, igual que el president, igual que la consellera Rigau. El procés que està visquent aquest país de guanyar la plena sobirania si s'escau. Però en qualsevol cas ho ha de fer a la nostra criteri és que s'ha de fer amb gradualitat, que s'ha de fer amb diàleg, que s'ha de fer amb legalitat. O sigui que Unió a mi m'agrada quan el setembre... president diu, escolti, és que no sé si això que anem a fer és frau de llei. Home, doncs escolti, li compro, Quan ahir el president diu és que potser això que proposa la CUP és frau de llei, benvinguts a fer les coses, amb seguretat jurídica, que jo crec que és un concepte important en la política, en l'economia i en totes les altres expressions. Per tant, la nostra proposta és aquesta, fer les coses dialogant, no sabem altra manera de fer política, fer les coses amb la seguretat jurídica màxima, fer les coses intentant preservar aquesta cohesió d'aquests dos països que em dol dir que acabarem tenint si no vigilem, i ambicionar tot allò que vulguem. Faltaria més, però fer-ho també democràticament. Senyor Espadaler, que vostè serà el candidat el 27 de setembre? Doncs ja ho decidirem ben aviat. Sí o no? Sí, ho decidirem ben aviat. Jo em sento còmode fent això, però en qualsevol cas no sóc jo. Vostè no em diu ni sí ni no. No depèn de vostè ser candidat? Jo li he dit que em sento molt còmode, que m'agradaria molt ser el candidat, però que no és una decisió que correspongui exclusivament a mi, sinó que home, doncs el partit. Els partits funcionem així. Jo no sé qui prendrà la decisió de qui encapçali aquesta llista sense polítics. Si no és vostè, qui pot ser? Tampoc acabo de veure en quins àmbits es farà. Si no és vostè, qui pot ser? Hi ha moltes persones al partit que són... Hi ha moltes persones? Sí, home, sí, clar que n'hi ha. Clar que n'hi ha. Déu-nos en guard que jo fos l'únic i, sobretot, encara pitjor, que em cregués que sóc l'únic. Seria terrible. No, jo no dic que s'ho cregui, jo només li preguntava si vostè seria el candidat o no. Bé, això no m'ho respon. No sé si em podrà respondre si Unió, en el seu programa a les eleccions d'aquí menys de 3 mesos, portarà de fer una consulta pactada sobre la independència, una consulta pactada amb l'Estat. Això ho portaran al programa? Una cosa que, a més, justament ara el PSC ha deixat de banda. Nosaltres portarem en el nostre full de ruta, que és aquell que vam plebiscitar amb el conjunt de militants, de fer les coses en els termes que abans li explicava, des del diàleg, d'acord amb el marc legal, i per tant nosaltres no hem desistit ni hem defugit de la consulta. És l'única manera que contemplem. És evident, quan diem en el marc de la legalitat s'intenta transformar des de dintre amb aquelles eines que tens. Perquè una consulta no pactada ja s'ha intentat fer i no s'ha pogut fer. Pactada no s'ha intentat? Sí, s'ha intentat i no s'ha pogut fer, però nosaltres persistirem. Serem tossuts. Escolta, nosaltres el que tenim clar és que una qüestió tan rellevant com la que té el país damunt la taula en aquests moments no es pot resoldre, abans dèiem en 18 mesos, ara veig que ja diuen en 5 mesos, i fins i tot en menys. Escolti, és massa seriós tot això que anem a fer. I nosaltres, esclar que aspirem a la plena sobirania d'aquest país. Naturalment, no hi renunciarem mai, ho defensem així des de l'any 31. I hi ha molta gent a Unió que ha picat molta pedra. Fins que no... I el que no podem fer, i li dic des d'una perspectiva d'un partit catalanista, el que no podem fer és malbaratar això, totes aquestes energies positives, per una precipitació, doncs, escolta, és que s'ha de resoldre. A mi el tenim pressa, el concepte del tenim pressa, jo crec que ha fet mal. Honestament, i he sentit companys i persones que aprecio molt, alguns d'ells ara no estan ja a Unió Democràtica, doncs tenim pressa. Jo crec que el que hem de fer són les coses ben fetes, seqüencialment ben fetes, i ser tossuts, i sí, i en caldrà molta tossuderia, i caldrà que molts parlaments, com el de Dinamarca, es pronunciïn i escolti, govern d'Espanya, asseguis a negociar i busquem solucions polítiques. El mateix president del Tribunal Suprem, crec que era dilluns, que deia, escolti, això no és una solució judicial, això requereix una solució de naturalesa política. Vostè té indicis que hi hagi alguna sortida política per fer-ho? Doncs I estem a les portes d'unes generals espanyoles. Jo tinc certeses que amb l'actual legislatura no hi ha res a fer. I amb la pròxima? Una certesa compartida. Quina intuïció té? La qual cosa, honestament, no vol dir que tingui la certesa que la pròxima això sigui possible. Però sí que tinc l'obligació com a polític responsable i com a membre d'un partit polític de dir, escolta, nosaltres hem de veure quin és el proper marc parlamentari a nivell de l'estat espanyol per intentar influir. I nosaltres no renunciem
renunciarem a intentar transformar les coses des de dintre, amb aquesta moderació, ja li ho accepto, és menys llaminer, és menys cridaner. Què vol dir catalanisme? Sap què passa? Jo m'he anat al diccionari i he buscat la paraula moderat, i moderat vol dir que és algú que no se'n va, no es mou d'allò que és convenient. No m'he llegit mai de veritat, jo he anat a buscar. la definició, no sé si l'ha buscat el Fabra, la paraula moderació i moderat s'aplica no sé si del Fabra o de l'IEC, jo crec que n'hi ha d'altres i el Coromines en deu donar bastantes més excepcions de moderat. Moderat vol dir fer les coses tocant de peus a terra, fer-les amb sentit comú, fer-les amb seny, una expressió per altra part bastant nostrada, i fer-les sense estridències, fer-les sense violentar les situacions, sense saltar-nos el que és la legalitat o el que és la seguretat jurídica, que és un concepte que crec que és fonamental per donar seguretat al conjunt de la societat i d'allò que estem fent en el pla polític, en el pla econòmic o en qualsevol altre pla. I la moderació és això, escolti, no és renúncia, no és falta d'ambició. Jo diria que és gradualitat, és capacitat d'avançar amb prou certeses, amb prou fermeses, amb prou amplitud. I escolti, jo crec que s'equivocarà molt el qui pensi que aquest país un dia podrà arribar allà on vulgui des de la perspectiva nacional si no compta amb un espectre central que segons a quines aventures permetin l'expressió o quines no s'hi apuntarà. I a més corre el risc de saltar cap a un altre costat que encara ens posarà les coses molt més difícils. I quina és l'aportació que honestament jo crec que pot fer Unió Democràtica de Catalunya amb tot aquest procés? Doncs donar la mà a totes aquestes persones que diuen ei, compte, jo quan sento parlar que en 5 mesos farem això, que farem una Constitució a fora del que és el Parlament de Catalunya, al marge o en contra de la legalitat. Hi ha gent que diu, escolti, jo no jugo això. Jo no jugo. I aquesta gent en tenen diverses opcions. Una, quedar-se a casa, això ha passat en algunes vegades. L'altra, votar fins i tot opcions polítiques que són hostils al que podem representar nosaltres com a Unió Democràtica, que ens reclamem com un partit catalanista, com un partit nacionalista. I formacions que són hostils al més important que tenim, que és la llengua. El dia que no parlem català no serem. Tindrem els dies comptats. Per tant, nosaltres estem en aquest costat, però per fer les coses amb aquesta gradualitat, evidentment, ben fetes, des del respecte a les altres opcions. Però no les podem compartir i crec que hem de tenir la honestedat, la capacitat i la voluntat de plantejar la nostra proposta electoral. A veure si em pot respondre amb un sí o amb un no, perquè la pregunta és clara. Vostè vol arribar a poder comptar els independentistes que hi ha a Catalunya? Jo crec que ha d'arribar un dia que ho puguem fer, com ho hem fet en altres països. És evident que hi treballarem perquè això pugui ser així, però treballarem per fer-ho consensuadament, sense trencar el país, amb mi o contra mi, i respectant, a mi m'interessa la Catalunya de tots. Què vol dir això? Què vol dir Home, a mi m'interessa la Catalunya de tots? Aquella Catalunya que no exclou alguns pel fet de no ser independentistes i que no exclou ciutats senceres en els que els partits nacionalistes o independentistes hi són gairebé residuals. Aquesta és una realitat que dissortadament tenim. La cohesió social no és un caprici. La cohesió social és una necessitat per evolucionar i per avançar conjuntament. I s'ha sembrat molt gràcies a molta gent. Tot això li pregunto també a tu. Gràcies a molta gent molt diversa. Però perquè s'ha estat capaç d'obrir el ventall. Tenim un model educatiu lingüístic suportat sobre forces molt diverses, entre elles el Partit dels Socialistes. Afortunadament, el dia que perdem aquesta amplitud d'espectre, haurem perdut molt en aquest país i estem perdent molt a l'hora de plantejar les coses amb mi o contra mi. O estàs en aquest extrem o estàs a l'altre. Hi ha molta gent en aquest país que no està en aquest extrem o no està en l'altre i que per no ser independentistes se'ls cataloga d'unionistes irredents i de no sé... No, escolti, és més complexa, crec honestament, la realitat. I hi ha molta gent independentista, perquè jo en tinc molts en el meu partit i en tinc molts i en trobo molts... Home, jo diria que li formen un altre partit aquest diumenge, Alguns formen un altre partit aquest diumenge, després en parlem tant com vulgui, però també n'hi ha molts, com la senyora Joana Ortega, que no ha amagat mai, que estan en aquest partit, perquè, escolti, jo, que sóc independentista, vull que les coses es facin pas a pas, que es facin ben fetes, que es facin amb seguretat jurídica, que es facin amb diàleg, que es facin sense trencar la cohesió social. Vostè és contra entre els independentistes que hi ha Unió? Jo no m'he definit mai com a independentista i no m'he posicionat mai contra l'independentisme. No em sentirà mai a ser crític perquè entenc que és un sentiment... Escolti, li diré d'una altra manera. Jo l'alè de l'Estat l'he sentit aquí al clatell i li podria dir, i vostè s'ho pot imaginar, amb nom gairebé de quines persones i en quins moments. Per tant, entenc aquest sentiment, és clar que l'entenc, però també entenc que aquest país és divers, que aquest país és complex i que aquest país no es pot trencar en dos, amb mi o contra mi. I la proposta nostra, quan li diem moderació, quan li diem un punt de centralitat, a mi m'agrada més l'expressió moderació, m'agrada més l'expressió seny, l'expressió d'aquesta, escolti, per què no anem a eixamplar aquest espectre? Crec que és una proposta que és bona
pel país i que és bona per la continuïtat, evidentment, del procés. Després de la consulta del 14J, jo deia que li pregunto tot això a Tom, que va ser la mateixa Unió qui planteja la seva consulta interna amb aquella pregunta, amb aquells condicionants, i a partir d'allò hi ha una part del partit que estripa el carnet. Una d'aquestes persones és Núria de Gispert, que va arribar a fer aquestes acusacions només 4 dies després d'aquesta consulta del 14J. Perquè era una estratègia calculada, des del 2010, calculada, molt pensada. D'una banda volien trencar amb la federació, d'una altra volien dinamitar el procés, d'una altra fins i tot m'atreveixo a dir que ni tan sols amb el pacte fiscal hi estaven d'acord, ni amb el dret a decidir, ni amb el 9-N, ni amb l'estat propi. Una persona que porta molts anys, 30 anys com a militant d'Unió, els acusa justament de trencar. Sí, jo no, la veritat, vaig lamentar molt aquestes declaracions i en dissenteixo totalment. El 2010 la senyora de Gispert va ser presidenta del Parlament gràcies a que Unió va anar a buscar els vots del Partit Popular i de Ciutadans perquè emparessin aquesta candidatura i també una part del Partit Socialista. Aquesta és la realitat del 2010, per tant, és absolutament fora de lloc que digui que el 2010 estàvem contra el pacte fiscal i no s'avenen en absoluta la realitat. Jo ho lamento, i lamento profundament, i ho dic amb aquesta claretat, lamento profundament que una figura com la presidència del Parlament hagi baixat a l'arena política en els termes que ho ha fet. Però, bueno, per què ho deu haver fet? Queda dit i cadascú ha de ser responsable d'allò que diu i d'allò que calla. I jo no m'he arrepentit mai de callar. No n'ha parlat amb ella? No li ha preguntat per què ho ha arribat a fer? No n'he parlat, no. Vaig parlar abans de la pregunta, vaig veure que teníem posicions molt i molt distants i, per tant, a partir d'aquí tampoc tinc per què explicar el sentit de la conversa, però, bueno, en qualsevol cas, seguiré sense arrepentir-me d'allò que he callat. Escolti'm, vostè ha arribat a dir que cada cop hi ha més militants d'Unió a partir del trencament amb Convergència? Sí, jo estic... Quants? No soc capaç ara de quantificar-los. Home, però vostè és el secretari general d'Unió, del partit. Vostè sabrà si l'augment és d'un 10, d'un 30 o... Doncs no, jo no sóc un obsès de mirar les estadístiques, no em miro ni els seguidors que tinc al Twitter, no m'obsessiona això. Jo el que noto és a la ciutat de Vic, el Reniu és de Vic, doncs que a nosaltres ens ha picat la porta més gent per entrar que no pas per sortir. El que noto és que a la seu central del partit ens ve gent a dir, escolta, ja era hora, ens diuen una altra cosa, ho heu fet molt tard, això de fer una proposta pròpia. Ens ho diuen d'una manera constant. Això ens passa a Barcelona, ens passa al Baix Llobregat, ens passa a Tortosa, ens passa a Vic, ens passa a l'unió.cat, que és la pàgina web, on cada dia, i li puc ensenyar si vol el telèfon, a mi m'envien, doncs, escolta, avui han sol·licitat l'alta, aquesta persona, aquesta altra. Són perfils diversos de gent que diuen, escolta, nosaltres creiem que hi ha un espai i que ens aboqueu d'altra manera, si vosaltres no el voleu representar, d'aquest catalanisme, en aquests termes que hem explicat abans, i que no ens obliga a posicionar-nos a votar forces polítiques de les que ens sentim molt distants i que són hostils cap al que representem nosaltres com a país, o que ens obliguen a fer un procés independentista express, allò ràpid, una mica de qualsevol manera. I que hi ha un espai aquí entremig que agraeixen que algú hagi pres la molèstia, en aquest cas l'Unió Democràtica de Catalunya, senzillament de representar-lo. Bé, però vostè em diu, no conec les xifres, però vostè té la sensació la té. No, sí, i la certesa. Però per contra vostè es troba que avui es dissolen l'executiva comarcal del Garraf i dels dos Vallesos, occidental i oriental. I després la comarcal del Berguedà, la intercomarcal de les Terres de l'Ebre i l'executiva local de Barcelona Ciutat. Això és un procés, I a més ben calculat, em sembla respectable que se'n vagin. I què li sembla que aquest diumenge es configurin en una nova plataforma política tots aquells independentistes d'Unió que diuen ja no ens representa aquesta direcció d'Unió? Em sembla legítim i clarificador. El que no es pot fer és estar en un partit polític, en aquest cas Unió Democràtica de Catalunya, i defensar el programa i el lideratge d'un altre partit polític, en aquest cas Convergència i el president Mas. Per tant, em sembla un exercici en aquest sentit de coherència. I coherència també per part dels qui ens hem quedat, que per cert tenim l'aval del 70% del Consell Nacional, que és el màxim òrgan entre congressos, coherència a l'hora de defensar aquesta proposta. Si no féssim això, no sé a qui estaríem servint. Per tant, guanyarem coherència en aquest sentit. Si aquells que defensaven un altre candidat, aquells que defensaven un altre programa electoral, doncs fan una altra formació política, em sembla perfectament legítim, clarificador, i tots plegats, els uns i els altres, des del màxim respecte, estem fent un exercici de coherència. I hi ha moltes persones que, quan senten això, diuen, escolta, doncs aquest és el meu partit.
I per tant, i no ho dic en un sentit allò que la gent marxi ni convidar-los, però jo crec que les portes d'un partit estan obertes a entrar aquestes persones que s'atansen i aquells que no comparteixen allò que el partit, en els òrgans legitimats, Consell Nacional amb un 70% dels vots i amb una consulta legitimada que no he vist fer amb cap altre partit polític, i en la que ha participat el 65% de la gent i que hi ha hagut una votació tan ajustada com vulgui, però que no era una enquesta de més o menys 3%, sinó que era una consulta, un referèndum, doncs el que hem de defensar és això. Per tant, des del màxim respecte, crec que ens ajuda a clarificar i a fer una proposta, com Unió Democràtica de Catalunya, al conjunt de la ciutadania, que tindrà més d'un aspecte. Evidentment, tot el que té a veure amb el full de ruta, però nosaltres volem parlar i molt de feina, d'economia, de suport a l'economia productiva. No, és que en voldrem parlar. Sí, però... Vostè potser no me'n deixarà parlar ara, però nosaltres, els ciutadans... No, perquè encara no estem en campanya, senyor Espadaler. No, home, estem parlant de què farem a les llistes el 27 de setembre, que jo diria que això és parlar del 27. Doncs nosaltres el 27... Jo estava preguntant per l'escissió que vostè té d'aquí 4 dies. Nosaltres el 27 hi anirem amb el full de ruta que hem votat entre tots i anirem amb propostes per l'economia productiva, sobretot per la gent que pateix més, pels autònoms, per les pimes, per allò que ens donarà la riquesa, i anirem amb aquells temes fonamentals del que és un partit social cristià, de les qüestions relacionades amb la dignitat de les persones, amb el dret de les famílies a escollir l'escola pels seus fills, etc. Això serà la nostra proposta política, que crec que hi ha una part de la ciutadania que també vol escoltar, i té el dret d'escoltar i té el dret de ser representada a les institucions. Però això no és el que els separa de Convergència. Això últim podem tenir bastants punts d'acord. Escolti'm, Unió té por d'afrontar... I amb el primer en podem trobar, el primer en podem trobar. Si Convergència va marcant distàncies respecte al model de la CUP, doncs, escolti, trobarem més punts de... Pot haver reconciliació, m'està dient això? M'està dient que pot haver reconciliació? Hi ha un moment... Després del divorci? Hi ha un moment, no, que Convergència Democràtica... Perquè vostè m'ha dit abans, home, m'agrada molt sentir el president Mas ahir parlar d'això, del frau de llei, clar, que m'agrada, perquè tot el que es faci dintre la legalitat, doncs, amb seguretat jurídica, em sembla que és important perquè és solvent. Hi ha un moment que Convergència, i ho va fer, i és legítim que sigui així, podia escollir entre Unió Democràtica i Esquerra, va escollir Esquerra Republicana, doncs ja està, no passa res, nosaltres fem la nostra opció i la plantegem davant de la ciutadania. Dol fer aquestes coses? Sí, jo no ho he fet amb gens de felicitat, tot aquest procés. Jo no estava content com algunes persones de Convergència que sí ho estaven, doncs, en el moment que es va trencar la federació. Es refereix a Josep Rull? Però va ser en qualsevol cas un acte de responsabilitat que havíem de fer, i ja està fet, i a partir d'aquí, escolti, hem de mirar endavant, sense renegar de res del que hem fet, amb tots els errors que n'hem fet, i tant, si n'hem fet molts, amb totes les qüestions que no hem estat capaços de resoldre en relació a tenir aquest sol país, que hem avançat molt, però amb imperfeccions, tantes com vulgui, moltes, certament, però no reneguem del que hem fet, però sí que tenim uns horitzons que són diferents i sobretot una manera de fer diferent. Un parell de preguntes. Ja he vist que el tema de Josep Rull no me'l vol contestar. No, sí, em sembla que va ser Josep Rull. Jo no ho vaig veure, però em van dir que algú sabia... No, és que jo no vaig veure les imatges, però em van dir que algú va manifestar una satisfacció que jo no vaig apreciar amb ningú d'Unió Democràtica. Dues qüestions, respostes breus, sisplau. Escolti'm, Unió té por d'afrontar les pròximes eleccions 27 de setembre sola? Perquè de fet no ho fan des de la Segona República. Té il·lusió. Il·lusió. Sí, perquè nosaltres hem estat des de la Segona República, des de l'any 33, hem anat sempre, quan vam recuperar la democràcia aquí, vam anar amb l'equip democristià espanyol, amb un èxit minúscul, però en qualsevol cas vam ser allò que érem, però tampoc amb el nostre nom. Vam anar amb un equip democristià, hi havia el PNB, hi havia nosaltres, hi havia Democràcia Cristiana Espanyola, ara hi podem anar sols. Aquest també és un element, és un repte per nosaltres il·lusionant, i no li amago. I quan troba gent pel carrer que entenen el que estàs fent, jo crec, perdoni, que una cosa és l'opinió publicada i l'altra cosa és l'opinió pública. I això, quan obrim les urnes el dia 27, en podem tornar a parlar. Escolti'm, em respon després de la publicitat, però sobre una de les coses que s'ha publicat, aquesta. Unió contará con apoyos de Madrid para plantear batalla a Convergencia Democrática en las elecciones. Resposta Crònica Global. Això m'ho confirma o m'ho desmenteix després de la publicitat de Ramon Espadaler i tornem ja amb debat obert amb la resta. Aquí al .cat amb el doble hashtag llistes 27S TV3, Espadaler TV3. Fins ara.
Amb el hashtag Espadaler TV3 continuem aquí al .cat, Ramon Espadaler al meu costat, i havíem quedat amb una resposta que m'havia de donar a partir d'aquesta publicació del portal Crònica Global que des del fa 4 dies, 5 de juliol, publicaba: Unió contará con apoyos de Madrid para plantear batalla a Convergencia en las elecciones, y diu que medios del gobierno del Partido Popular se comprometen con la formación de Duran y Lleida a facilitarles recursos para que concurra con garantías a les pròximes eleccions autonòmiques i generals. Sí o no? No, les nostres garanties són la nostra paraula, són les nostres propostes, són els nostres candidats quan els posem damunt la taula i és el convenciment que tenim amb allò que fem. O sigui, desmentit? Sí. Ningú de Madrid, ningú del Partit Popular els posa a disposició cap tipus de recurs perquè és que no sé què vol dir posar a disposició recursos. No sé, és el que publiquen. Doncs escolti, me l'he demanat de veure quin digital era perquè no el conec. Crònica Global. En qualsevol cas, m'agrada que TV3 busqui i rebusqui tots els digitals haguts i per haver. Què vol dir amb això? Que està bé que vostè vagi buscant la notícia. Jo no l'havia vista, aquesta notícia, no la coneixia, pensava que havia sortit en un mitjà d'aquests nostres, més propers, surt en un mitjà que honestament jo no coneixia. Però sí, no llegeixo tot el que diuen tots els digitals del món. Sí que li dic que em sorprèn que ha anat a buscar un digital ben curiós perquè diu una cosa curiosa que li desmenteixo. El que volia preguntar és si a partir del 28 de setembre, que jo crec que és absolutament clau el que passi a partir del 28 i no tant el 27, si a partir del 28 es pot reconstruir algun tipus d'espai que ens pugui recordar el que havia estat Convergència i Unió en el seu moment o fins i tot plantejar algun tipus de pacte amb el PSC o amb altres forces polítiques, també pensant que es pugui fer a les eleccions generals. A nosaltres el que és la reconstrucció dels espais ens agrada més que no pas la fracció dels espais, perquè crec que això és bo pel país. I tenim coses en comú amb Convergència, i tant que n'hi tenim. De model econòmic tenim coses molt semblants, podem compartir moltes coses, per tant, insisteixo, ni renegarem del que hem fet, ni de futur, em sembla, seria conceptualment absurd. Escolti, és que no en volem saber mai més res. Jo em sento molt més proper en moltes coses el que defensa Convergència Democràtica de Catalunya que el que pugui defensar en alguns aspectes el Partit Popular, en d'altres la CUP, en d'altres Esquerra Republicana. Tot allò que sigui construir aportant-hi, sincerament, allò que hi podem aportar, jo crec que és el que ens demanarà el país a tots. Vostè està veient el mateix que jo, i em mereixo. O sigui, sisplau, exacte, o sigui, que es vegi com tots aixequen la mà, perquè si volen fer que la primera part he callat molt jo. Home, Déu-n'hi-do el que ha parlat, un moment, però d'un en un, de veritat, perquè si no, no s'entén res. Ramon, una qüestió. Al principi deies que davant d'aquesta situació la teva percepció era de perplexitat. A partir de la pregunta que vàreu formular a la militància i, sobretot, a partir de la repetició dels teus arguments, de dir, no, escolta, és que nosaltres Unió el que volem és garantir aquesta seguretat jurídica, que volem fer-ho amb la consulta pactada, etc. La perplexitat la tinc jo ara. Sobretot per una qüestió. Repetidament, i crec que és fins a 14 vegades, el Congrés dels Diputats ha negat, i el govern espanyol ha negat sistemàticament, i amb diferents colors d'administracions polítiques, siguin conservadores, siguin socialistes, qualsevol possibilitat. Encara creieu des d'Unió que és viable? De quina altra manera es pot fer? Si no és dialogant... A partir d'un mandat democràtic com el que pretenem generar el 27 de setembre. Si tenim un president que diu, escolti, jo no sé si això és frau de llei, cosa que aplaudeixo, també pot dir alhora amb l'altra mà... Les 3 llistes no és cap frau de llei. T'ho poso molt senzill. Les 3 llistes separades no és cap frau de llei. No, jo demano, quina és l'alternativa? Si l'alternativa és la que conec jo del full de ruta, és a dir, farem una redacció d'una Constitució al marge de les institucions, gairebé és una privatització de la Constitució, que ho farem en 18 mesos, aquí express, i que a més farem una consulta sobre la mateixa que acabarà sent de fons el plebiscit de veritat. Jo crec que d'aquesta manera no ens en sortirem, honestament. Ho respecto, clar que sí, i que hi haurà molta gent que creu que aquest és el camí, els respecto moltíssim. Jo demano que es respecti la proposta dels que creiem que per aquest camí no anem bé. Senyor Espadaler, completant una pregunta que havia començat a fer l'Ariadna, com es finançarà Unió aquesta campanya? Perquè Unió, una de les coses, una de les característiques que el fa diferent d'altres partits és que tenia moltes donacions. Una altra de les característiques és que és un partit condemnat per finançament il·legal. Per tant, tenint en compte que ara hi havia diners entre Convergència i Unió, doncs
com es finançaran ara Nosaltres el que sols? vàrem tenir, condemnat, nosaltres vam tenir uns responsables, en aquell cas d'Unió Democràtica, que Unió va ser responsable subsidiària d'un episodi concret. Doncs ens financiarem a base de crèdits, d'aportacions, i farem una campanya, ja l'hi asseguro, molt més modesta, crec que nosaltres i la resta de partits polítics. Amb l'escenari que tenim, no crec que Òmnium, si acaba anant a la llista, tingui grans maneres de finançar grans llistes, com l'Assemblea Nacional o com Convergència Democràtica de Catalunya. Jo crec que tots, i això no serà dolent, baixarem i molt el que són les campanyes electorals que havíem vist en el passat. Almenys nosaltres estem anys llum d'això, per raons òbvies. Posa't el barret, Vicent. No, escolta, a veure, Òmnium té 50.000 socis, no està malament. 50.000 socis que paguen les seues quotes, i això vol dir un volum d'ingressos anuals d'entre 4 milions d'euros. 95% assumit pels seus socis i per les campanyes que es fan, un 5% assumit en convenis amb alguna institució, per exemple, quan es fa la nit de Santa Llúcia o el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Amb aquests socis alguna cosa podríem fer, però no crec que estiga en l'ànim d'Òmnium en aquests moments presentar-se a eleccions. Si s'integren a la candidatura faran una campanya sensata. Entrar que el barret ràpid. Escolta, senyor Espadaler, vostè ha parlat tota l'estona de frau de llei i de pacte. Són dues expressions que ha fet servir contínuament. A la consulta del 9-N va ser un frau de llei? Primera pregunta. La segona pregunta, es va fer contra la llei. La segona pregunta, va ser conseqüència d'un pacte? Perquè si sobretot plana el fantasma de frau de llei i el fantasma de necessitat de fer un pacte amb l'Estat, aquella consulta no s'hauria fet. Vostès hi eren. No crec que en posterioritat es va declarar per part del Constitucional, però en qualsevol cas... Prèviament també? Sí, però en aquell moment es va fer allò que s'havia de fer i nosaltres ens hi vàrem comprometre fins al final. Tant és així que la vicepresidenta del govern s'ha emportat una querella com la té el mateix president. Vicepresidenta del govern que ha dit que quan acabi la legislatura abandonaran la política. I vol dir que en aquest sentit, vaja, no sé, parlar d'ella, que vinga ella ho expliqui. Ara, jo continuo pensant, si fins ara Unió havia fet coses contra la llei sense pactes i ara diu que tot ho farà a favor de la llei i amb pactes, aquí ens hem perdut alguna cosa. No, però vostè considera que el 9 de novembre és exactament el mateix que un referèndum per proclamar la independència? Vostè li dona exactament el mateix valor? Jo només considero que es va fer... Jo crec que no el té, honestament, fins a l'extrem que jo crec que hi ha molta gent que en el 9 de novembre va votar sí, que amb una consulta formal i pactada amb l'Estat potser s'ho pensaria dues vegades en funció d'una informació que quan arribi el moment s'haurà de posar damunt la taula i s'haurà de debatre. Sense voler insistir, jo només considero que vostè era... Però crec que no són dues coses comparables. Sense voler insistir, jo sé que vostè era conseller d'Interior, sense voler insistir també, jo li dic que quan va vindre la primera sentència del Tribunal Constitucional, el govern no va poder fer la consulta i la va acabar fent. Era un frau, en definitiva. No va fer un procés de participació. D'acord, era un frau. No, ho dic perquè... No, jo també. Veu com vostè, però al final potser arribarem a la conclusió de que la llei de vegades s'ha de vorejar... Però estem d'acord amb que no van fer un referèndum? Estem d'acord que no van fer una consulta? Estem d'acord que van fer un procés de participació? Estem d'acord que no va haver-hi... Estem d'acord que en un procés de participació no es pot declarar la independència? Estem d'acord que no va haver-hi pacte amb l'Estat i estem d'acord que en certa manera algú pot considerar que no era un frau de llei. Algú ha considerat, jo no. Vostè demanava si ho considerava, jo no. Senyor Espadaler, vostè creu que si José María Aznar avui l'escolta o entra al TV3 a la carta i escolta l'entrevista estarà molt content amb el seu discurs? Perquè vostè ha dit que acabarem tenint dos països, vostè ha dit que s'està trencant la cohesió social, vostè ha dit que hi ha ciutats senceres, ha dit ciutats senceres, que vaja, jo he interpretat que tenim ciutats senceres que són un altre país. És a dir, que hi hagi un debat sobre la independència a Catalunya o que a Catalunya hi hagi partits que vulguin que es voti sobre la independència trenca la cohesió social? Estem trencant el país? En absolut. En absolut. Doncs revisi el que he dit, eh? No haig de revisar res del que he dit, perquè és que no he dit exactament això que vostè em fa dir que he dit. Jo he dit que si mirem el 9 de novembre, el que va passar a les urnes, si mirem les eleccions municipals, si vol mirem les europees, hi ha dos comportaments al país. I ho diré des d'una altra perspectiva. Aquells que miren TV3 escolten determinats mitjans de comunicació i aquells que escolten determinats altres. I si no vol reconèixer que aquesta és una realitat que existeix en el país, jo crec que és que tenim unes visions diferents del país. Vostè ha dit que acabarem tenint dos països. I ha dit que hi ha ciutats senceres on els partits independentistes són minoritaris. He dit que l'objectiu fonamental per nosaltres, no nosaltres Unió, nosaltres catalanistes, nosaltres partits polítics, és sobretot mantenir la cohesió social i no acabar dissociant aquests dos països. Perquè és una realitat que es veu. Jo vinc de Vic, com el senyor Reniu.
Escolti, la realitat que vivim Però és una cada realitat que dia, es veu que vostè vivim en està català, posant fil a amb l'accent una ara perquè s'està normalitat fomentant. absoluta, doncs no és la realitat que es viu en altres latituds. Però jo sento com a meu tota aquesta altra part del país que no viu i parla amb la intensitat que nosaltres parlem i amb la normalitat que parlem en català. I una ciutat i les altres, i l'Hospitalet i tantes d'altres, i Santa Coloma de Gramenet, de la qual, com a força política de Convergència i Unió, va acabar desapareixent fins i tot del mapa polític, doncs són el meu país. Jo dic, cal que fem molts esforços i que siguem capaços, doncs, en aquestes persones que estan lluny de tot el que és el procés, doncs, d'alguna manera siguem capaços de persuadir-lo. I en el moment que això ho haguem fet, i això vol dir picar pedra durant molt de temps, en el moment que ho hem fet no ens ha d'espantar res, ja ens en sortirem. Però dic, compte, perquè hi ha, i si es vol veure, i si no es vol veure, no es vol veure, però hi ha dos comportaments electorals diferents. Ara ho hem matisat molt, Senyor Espadaler, aquí. Vostè diu que no se'n penedeix en absolut de les decisions que s'han pres des d'Unió durant tot aquest temps, el passat més immediat, amb Convergència i Unió. No en renego, he dit. Sí. Llavors, li estava fent l'entrevista a l'Ariadna i vostè ha dit moltes vegades la paraula pacte. Imagini's que no hi ha una llista única, imagini's que hi ha una llista de Convergència i Unió. Veurem a una Unió pactant un altre cop en Convergència, però separats aquesta vegada? Com, perdoni? Una llista de Convergència i Unió. Una llista de Convergència i Unió? Perdó. Veu? El subconscient. Imagini's que no hi hagués una llista única, hi hagués una llista de Convergència i una d'Unió, i que arribessin les dues a tenir representació al Parlament. Veurem un pacte entre Unió i Convergència, però fora del que era la coalició? Veuran que amb tot allò que programàticament puguem estar d'acord amb Convergència o amb altres forces polítiques, nosaltres hi sumarem els vots. Però això em sembla que és de sentit comú. El que ens ve és un Parlament per bé i per mal, i nosaltres en tenim responsabilitat, aquesta sí, més fragmentat del que hem viscut fins ara, amb més ventall probablement de forces polítiques, amb més dificultat per donar estabilitat al govern. Per tant, nosaltres sí, sobre la base del programa i amb voluntat d'entesa, hem de ser capaços d'entendre'ns a un costat i l'altre. Si és que de veritat pensem en el país, sense fer estirabots, sense anar contra natura, hi ha coses que seran absolutament insolubles, però n'hi ha moltes d'altres que jo crec que hem de ser capaços, nosaltres els d'Unió i els altres, de Convergència, del Partit Socialista, d'Esquerra Republicana... Què és insoluble? Doncs per mi el plantejament aquest de la CUP té elements d'insolubilitat importants. Com a l'altre costat hi ha moltes coses de Ciutadans, el model lingüístic, el model educatiu, tot allò que atenta contra el més essencial nostre, que és la llengua. Això no és soluble, això no és negociable. Això no és negociable. I per això dic, quan Unió fa la proposta electoral i és capaç d'ofertar això i pot permetre que una part de la ciutadania, en lloc d'anar a votar Ciutadans, doncs tingui una opció política que és de sobirania catalana i només respon a l'interès legítim de Catalunya, jo crec que fa un bé, en aquest sentit, aspectes tan sensibles i tan importants com aquest. Aquests són dos temes, per exemple, absolutament insolubles. El model lingüístic no és negociable per nosaltres, no ho és. Per acabar, ara mateix Duran què és per Unió? El president del comitè de govern. I què més? Home, i té un lideratge llarg i continuat i un referent polític a nivell de Catalunya i a nivell d'estat espanyol i més enllà. Això vol dir que el veurem candidat a les generals a finals d'any per Unió? Ara encara estem discutint si el 27 votarem o no. Això ja sabia que el candidat d'aquí no volia. El primer que ha de prendre la decisió respecte a això... Vostè no té clar que es convoquin les eleccions el 27 de setembre? No. Vostès li tenen? Sí. Tots? Sí. No, jo he dit abans que no. Sí, que hi ha la possibilitat de un pacte entre dos partits, si els dos partits no tenen el pacte... La paraula és molt important, jo crec que... Sí, però no és una hipòtesi certa al 100%, almenys aquesta és la nostra percepció. No deixem de treballar amb aquesta hipòtesi, perquè l'enganyaria si digués el persona, a fi de comptes, que té la potestat per fer-ho. L'únic que ha introduït el dubte ha sigut ell, també. Exacte. Però si Convergència i Esquerra, el pacte va ser entre el senyor Artur Mas i el senyor Junqueras, decideixen, els dos fan majoria parlamentària, o com a mínim fins ara la feien, decideixen mantenir aquest termini, el faran. I si els dos pacten no ajornar-lo o el que sigui, ho faran. Però ara és una qüestió de dos líders polítics i de dos partits. I quan es decidirà el candidat? Si hi ha eleccions el 27 de setembre a Unió, en les pròximes setmanes? Sí. 15 dies. En 15 dies sabem si vostè serà el candidat. Abans de finals d'aquest mes ho tindrem aclarit, evidentment, sí. Doncs moltes gràcies per haver estat avui aquí al PONCAT. Fins la pròxima. També el Vicent Sánchez, l'Eneus Tomàs, el Tian Riba, l'Esperança Garcia, el Manel Manchón i el Josep Maria Reniu, i a tots els que ens heu vist des de casa o ens veureu al TV3 a la carta, també pels tuits avui amb aquest doble hashtag amb l'actualitat política al voltant de tota aquesta qüestió
que veurem també com en els pròxims dies s'acaba desenvolupant. Bona nit, fins al dijous de la setmana vinent. Adéu.